cansats. Jo sí, però m'és igual, vull dir, com si hem de fer 24 hores de torn. Bueno, hi ha tensió perquè no deixa de ser que estem tots molt pendents que surti bé, però estem molt contents, hi ha molt bon ambient. La gent que ha vingut, que n'hi ha molts que també venen de fora de Sant Cugat, tenen moltes ganes de fer coses i hi ha gent que diu, jo estic aquí a la una, com si he de sortir a les 8, m'és igual si no sopo, si no dino, i la gent que et felicita, que sobretot això és molt gratificant. És la primera vegada que vota? Sí, la primera vegada. I què? Què se sent? Bueno, que ja tens dret a ser més gran, bueno, no sé. A decidir, no? Sí. Mai havia votat i em feia il·lusió votar. Sí, perquè m'han preguntat què volia dir això d'anar a votar i els he explicat, sobretot el Pau, que ja és més gran. Dime de quin rete és, o què vendré. Que voteu? Sí. També. Per què heu vingut a votar? Perquè és important, no?, que donar la teva opinió sobre alguna cosa. Voleu dir que heu votat? Que sí. On surts del viatge? El porquet té gana! El porquet té gana! Té gana! De partitano tu mi devi la sui montagna, oh bella ciao, bella ciao, adeu magna, adeu ciao, ma se felire, la sui montagna, sotto l'ombra d'un bel fior. No m'he maquillat les mans, eh? Hem obtingut, en participació a Sant Cugat, el mateix percentatge que es va obtenir a tot Catalunya a les eleccions europees. Un de cada quatre catalans, un de cada quatre santcugatencs. És un resultat de rècord Guinness, vull dir, si algun govern, algun estat, algun país, alguna vegada fa una consulta sense pressupost, que hagi de dependre de la voluntat de les persones que seran consultades, ens podrem comparar. Doncs després del tancament definitiu de les urnes, després de les prop d'11 hores que els 8 col·legis electorals de Sant Cugat han estat oberts, les primeres dades de participació diuen que han votat 15.048 santcugatencs, dels concretament 59.042 que estaven censats. Això significa que ha votat poc més d'un 25%, és a dir, un de cada quatre santcugatencs. Pels membres de la plataforma, això s'ha rebut textualment com un rècord Guinness, com una consulta que marca un precedent, perquè diuen no ha rebut suport ni econòmic ni moral de cap institució, sinó pel contrari, diuen només impediments. La plataforma també es recolza en el fet que en les eleccions europees van votar un de cada quatre catalans. Per això diuen que la primera consulta popular sobre la independència de la nació catalana sense suport institucional ha estat tot un èxit.
Aquestes 15.048 persones que han votat suposen un 25,48%. I amb una sabata i una espardenya, sense pressupost, tot el que teniu aquí, tot el que veieu, tot el que s'ha fet, tot el que ha costat aquests dos mesos de feina, tot ha sorgit de vosaltres, de la gent. No hi ha hagut cap mena d'ajut, de subvencions. Al contrari, hem tingut amenaces entre bancs, menys preus, de la fiscalia, del delegat del govern espanyol, de tota mena, no? De pensadors, d'articulistes, etc., dient que tot això no servia per res. No servia per res. Això és una insignificància. Ens ho han dit el president espanyol, el president de Catalunya, que això no serveix per res. Si això no serveix per res, què feu vosaltres aquí? Què fem nosaltres aquí, no? És més, què fa la premsa internacional aquí, si no serveix per res? I en la premsa internacional incloem la premsa espanyola. Què fa aquí Intereconomia, Telemadrid, Telecinco, Antena 3? Estan perdent el temps si no serveix per res. Per què els envien a Catalunya? Per què els envien a l'estranger? Amb un nou terrat, un recall al meu cor d'espat, i llançat al mar, com aniré a buscar, no em deixis marxar. Tu m'has fet mirar, sense deixar-me cap lloc on anar, ja no puc prendre.